are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, amigos! Avui us porto un vídeo que fa dies que tinc ganes de fer i és el vídeo de les bosses per l'hospital. Bé, com ja veiem, aquí tinc tres bosses. La bossa de l'hospital del bebè, que és aquesta, que ja veieu que hi ha una etiqueta que posa Roc, que me la va fer la meva tia perquè aquesta és la bossa que va portar ella pel naixement de la meva cosina. Després porto el meu neceser personal, que també hi tinc les cremetes per en Roc. I per últim, i no menys important, perquè és igual d'important, tinc la bossa de l'Òscar, del papa. En aquesta bossa hi té el bàsic, camisetes, roba interior i necessiten amb les coses d'higiene personal, com el raspall de dents, el desodorant i aquestes coses. Bé, comencem per la bossa més important, que no se'ns pot oblidar de cap manera, que és la bossa del bebè. Ja veureu que aquí falten algunes coses bàsiques, com per exemple els bolquers, més discos de lactància, i això és perquè aquesta roba l'hauré de rentar i posar en bossetes. Ara mateix, com que encara no l'he rentada, doncs quan la renti posaré els bolquers i totes les coses. Comencem. Aquí tenim un manyac, que és com una manteta així fineta. La nostra intenció és que serveixi pel cotxet, ja que és molt fineta i a l'estiu se'ls ha d'abrigar, però tampoc pots anar amb mantes gruixudes. Per tant, aquesta serà la del cotxet, però també per la sortida de l'hospital. Bé, aquesta és la bossa de roba de la mama i del bebè. Per tant, també és la meva, eh? En aquí tinc uns possibles conjuntets per la primera muda i em sembla que serà aquest. Ens el va regalar la meva tia. És un body creuat de 0 a 1 mes. Aquest concretament és de 54 centímetres de recent nascut, per tant. I va complet amb tot el kit. Pantalonets amb peus, que és molt important per l'hospital, per si hi ha l'aire condicionat posat i això. Després també hi anava les manoples, que també pels primers dies també és important. Una samarreteta molt xula, que s'obre per aquí darrere pels botons, per tant és útil per canviar-lo, i el seu gorret conjunt. A veure, hi haurà algunes persones que diran, aquesta bossa, en aquesta bossa hi ha masses coses. Però jo penso que és millor portar més conjunts, perquè els primers dies es poden passar mil coses. Jo prefereixo anar amb més mudes de recanvi. Per tant, seguim. Aquí tenim un altre body creuat de 0 mesos, de 50 centímetres aquest. Aquest me'l va regalar una amiga, però tots els intento agafar creuats també, perquè m'agrada molt pel tema de canviar-lo, que és molt més fàcil i molt més còmode pel bebè, tant si és juliol com agost. Ja sabeu que els primers dies a l'hospital han d'anar sempre amb màniga llarga, recomanen. Per tant, aquest body creuat, vaig comprar aquests pantalonets amb peus per anar de conjunt amb els bodys. Pantalonets bàsics que conjunten amb tots els bodys, ja veureu. Aquest podria ser un altre conjunt, que aquest body no és creuat però s'obre pel mig. Per tant, també està molt bé. Aquest altre body amb uns altres pantalonets. Ja tenim tres conjuntets. Aquest seria el que fa 4. Pantalonets en porto 1, 2, 3, 4 i el de la primera muda, però jo crec que està molt bé perquè els primers dies sobretot és el dia que van més abrigadets i després ja és com el que us he ensenyat abans, que també aquell era tot blanc i aquest és estrelletes i també té l'obertura pel mig i pel bolquer. Aquest altre body, aquest sí que és el conjunt dels pantalons blancs, és el conjunt d'aquest. Però bé, els puc anar alternant, ja us dic. Un altre body d'aquests, un altre, i tots aquests que us he ensenyat són de 50 a 53 centímetres. I després porto un conjunt de body pantaló, és del Zara, i posa de 1 a 3 mesos i és de 62 centímetres. Per tenir alguna cosa d'alguna altra mida. Aquest va de conjunt amb aquests pantalonets blancs. Tots són de peus, com podeu veure. Bé, i ara passem als pijames. Com ja heu vist, això són bodys amb els pantalons, però també he agafat pijames complets. Aquest me va agradar molt perquè és així,
estiuenc. Aquest, que també és primet, que també és de la mateixa talla. Aquest, que és una mica més gruixudet. Aquest també és una mica més gruixudet, encara que sigui un tacte molt fi. Per això us dic que aquests no sé si seran massa gruixuts o estaran bé, però jo els porto igualment. Portem aquests dos i aquest, per acabar, aquest. L'última cosa que tinc aquí a la bossa d'en Roc, de roba, és aquesta roba aquesta, aquest jerseiet, que ens el va regalar també una amiga, que també és de 1 a 3 mesos, i és de 55-61 centímetres, però bé, el vaig agafar perquè vaig pensar a la sortida de l'hospital, doncs, si és a la nit, si refresco una mica, doncs que vagi amb el jerseiet, que a més és molt mono i m'encanta. I bé, les altres coses que tenim a la bossa són accessoris, són aquests mitjonets de recent nascut, aquests patucos que són molt monos, un pack de mussolines, encara no les he obert, i també porto un canviador portàtil, un pack també de les manoples, i porto un gorret, i porto uns altres mitjonets, i el dodo. I bé, caricos de roba ja estaria. Ara us ensenyaré els accessoris que porto. Un kit d'higiene personal per al bebè, amb el raspallet, les dimes, la pinta... I la resta de coses que porto en aquesta bossa ja són meves. Aquí porto dues samarretes de lactància, que són molt útils per donar el pit. La nostra intenció és fer lactància mixta, si sempre que el bebè vulgui, perquè ja sabeu que poden passar moltes coses i que potser tu tens previst fer una cosa, però després el que decideix és el bebè. Després, jo portaré dos sostenidors de lactància. Aquests són uns sostenidors de lactància. I després m'he de posar uns altres de la bossa, que encara no els he posat. Uns mitjons també per mi, perquè diuen que moltes vegades amb l'epidural i et venen fred als peus. I després porto uns discos de lactància i calcetes d'aquestes d'un sol ús, que són calcetes postpart. A la bossa només em falta posar-hi les compreses postpart, que són les compreses topològiques, aquelles més gruixudetes. Com que l'hospital que vaig és privat i no sé si em donaran més coses o menys, doncs jo les vull portar, les meves, i després si me'n donen, doncs mira, benvinguda sigui. I bé, ara només falta que us ensenyi el neceser que porto, necessers de cremetes i cosetes per en Roc i per mi. I la bossa del papa, doncs no té més, és molt intuïtiva. He ficat un pijama, he posat quatre samarretes, roba interior, un neceser que us he dit amb les coses que necessita. I ja està, per tant, no té més. A la bossa que us acabo d'ensenyar, no sé si ja us ho he dit, però falten els meus camisons. Estic esperant ara les rebaixes, que ja comencen ja. I també el que faltaria a la bossa són unes xancletes, per mi. Com que són les xancletes que porto per estar per casa, no les he pogut posar. I anem per al neceser. Vaig comprar aquest neceser del Santoro, que m'encanta, que és molt xulo, que és molt estiuenc, també així vermell, de ratlles, i m'encanta. I quan el vaig veure vaig dir, per l'hospital aquest. I a dins del neceser tenim un neceser petit i un altre neceser petit. Amb un hi tinc les meves coses, com ara poden ser les tovalloletes desmaquillants, perquè jo em desmaquillo amb aigua micel·lar normalment i amb discos. Però clar, a l'hospital no em portaré l'aigua micel·lar, els discos, així que tovalloletes desmaquillants, que són molt més còmodes per anar de viatge, o per anar a l'hospital en aquest cas. Un desodorant petit. Aquí porto les mostres de cremes que em van donar pel pit. Aquí porto mostres de cremes antiestries, sabó íntim. Aquí el xampú, l'acondicionador, la crema per les puntes, que no crec que estigui allà posant-me la crema a les puntes, però mai se sap, que s'ha d'anar bé. Una mini colònia, la pasta de dents, una llima, una crema hidratant, crema solar, gel de bany, un cacau de llavis, molt important també, perquè se ressequen molt els llavis i això, i una altra crema hidratant.
I aquest seria el meu neceser sense comptar el maquillatge, que me'n portaré el més bàsic, ja que després de parir la cara no és que sigui la millor. Per tant, una mica de maquillatge sí que només portaré els polvos matificats, l'eyeliner, això, un ombre d'ulls així per donar una mica de color, i el rímel, i ja està, i punt. I aquest és el neceser de les coses d'en Roc, que he preparat algunes cosetes, com per exemple el suero fisiològic, amb la xeringa. Aquí té llet corporal, que em sembla que els primers dies no la farà servir, però bé, la porto. Aquí té un xumet, que és de 0 mesos, que és molt xulo. En aquest estoig porta xumets i té un altre xumet, que és el que posa Roc, que és el que va de conjunt amb la cadeneta, que posa Roc també. Que tot això ho tinc encara amb la bossa perquè encara s'ha d'esterilitzar. La crema del Bulking, que m'agrada molt la marca Veleda, i vaig agafar totes les cremes d'aquesta marca, però per l'hospital només porto la crema del Bulking. I després una altra cosa, que això és més meu que d'en Roc, són les mugroneres per lactància. I aquest és el neceser d'en Roc, ja veieu que no porto res d'altre món, les coses bàsiques, imprescindibles. Ah, i una cosa molt important, que també posaré en el neceser, és un ventall. És aquest ventall, per què? Em sembla que em farà molt de servei per les hores prèvies al part. Doncs bé, caricus, fins aquí el vídeo del que portarem a l'hospital per el bebè, amb la bossa del papa, que també és molt important. Espero que us hagi agradat molt el vídeo, que si us ha agradat doneu a like i que us subscriviu al canal de la família Caricú. Adeu, Caricú! Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.